Som davant de la caserna del Bruc, que és una caserna de l'exèrcit espanyol, i com totes les casernes d'aquest exèrcit generalment és un cau de corruptes, d'energúmens i de covards, cosa que ja sabíem, però ara ja ho veiem claríssimament quan són ells els primers a vacunar-se abans que les àvies d'aquell poble que diuen defensar. És evident que és un exèrcit que sempre ha estat tradicionalment, sempre ha actuat abans contra el seu propi poble que no contra qualsevol exèrcit estranger. No m'estranya que en 300 anys no hagin pogut recuperar ni una simple roca com és Gibraltar. Aquest exèrcit és un exèrcit al qual només s'atreveix a remetre contra els catalans amb grups de WhatsApp o quan estan amorrats a una barra del bar i proclamen consignes llavors contra els catalans i contra aquells que consideren desafectes al seu règim. Com passa sovint a la capital del Pallars Jussà, a Tremp, prou que ho saben aquella gent. Aquest exèrcit, que és un exèrcit absolutament inútil, un exèrcit que només s'anima a base de whatsapps i a base d'alcohol, és l'exèrcit que els nostres dirigents polítics pensaven que farien un bany de sang a l'1 d'octubre del 2017. En definitiva, és un exèrcit de covards i de depravats. Aquesta caserna del Bruc, el dia que Catalunya sigui un estat independent, no serà cap centre de pau, sinó que serà una caserna de l'exèrcit català, un exèrcit que el que farà, com fan els exèrcits moderns i operatius de tot el món, és defensar a la seva gent.